polítics i activistes socials empresonats com a persones de pau que justament han estat empresonats pel fet de ser polítics i activistes socials i de ser vistos com un enemic amedinat per part de l'Estat. Presoners polítics empresonats de forma injusta i segons incomptables coneixements jurisprudencials amb una finalitat punitiva. Trobem davant, doncs, una violació dels drets civils més bàsics i dels drets humans, fins i tot, més elementals. La negació de llibertat de les persones manifestament pacífiques, com són aquestes, no és l'única circumstància que genera gran preocupació social al nostre país. Les persones preses també han estat en centres penitenciaris fora de Catalunya. Tots ells compleixen la presó preventiva a centres penitenciaris dependents del Ministeri de l'Interior i que estan situades a Soto del Real i Extremera, és a dir, a 600 quilòmetres de distància de les seves cases, de les seves famílies. Aquesta política penitenciària, entesa com un càstig social des de l'àmbit dels drets humans, ha afegit encara més tensió política o més tensió a la vida política catalana.